per sentir un concert molt bonic que han preparat aquests nois i noies de Prodis. Unes cançons que segurament no coneixereu tots, ah que sí? Ah, mira, mira, ens han preparat unes cançons molt boniques. Ells ens en donaran unes quantes i després nosaltres ens en donarem unes altres, sí o no? Nens de segon. Yeah.
cançó és una cançó popular catalana, infantil, però popular, que en diu El tren pinxo de Banyoles. La tercera estrofa és una miqueta sui generis, però en fi, El tren pinxo de Banyoles per tots vosaltres. Que la coneixeu? Sí, també sí. Doncs mira, si la voleu mig cantar amb nosaltres, ja us la deixo cantar, eh? Tanto, eh? Yeah.
següent. La següent cançó és aquesta, ja la sabeu totes, les nenes maques del dematí, vale? Saben molt bé, cantarem La vella loba. Va?